En els pròxims dies està previst que el Ploms firmi un contracte de compra-venda amb Egide, una empresa francesa de residències de gent gran. Un acord que inclou la venda de més de 2.800 metres quadrats del terreny del club, els corresponents a la cantonada de l'Avinguda Tarragona i l'Avinguda de Marià Fortuny, on ara s'ubiquen les pistes de pàdel. D'aquesta manera, l'empresa Gala pagarà 2,5 milions d'euros per aquesta part de l'entitat. Amb aquests 2,5 milions d'euros hi ha diners suficients per poder liquidar la deuda del club i, a més de liquidar la deuda del club, que quedi algú pel club, no? Aleshores, el que volem fer, vull dir, és la remodelació de les instal·lacions. Junt amb el mateix pla especial urbanístic, està inclòs el pla de viabilitat del club i el pla, diguem-ne, de les noves instal·lacions del Ploms. Els treballs haurien de començar a principis del 2023 i, si tot va segons els terminis calculats pel club, les reformes de les instal·lacions albinegres estarien enllestides a principis del 2024 i tindrien un cost d'entre 5 i 7 milions d'euros. El 2024 hi hauria d'haver la residència feta o inclús algo mitjans finals del 2023, i les nostres obres, diguem-ne, hauríem de finalitzar això, hauríem de poder inaugurar amb tot acabat, perquè no vol dir que es puguin inaugurar per parts, no? Amb tot acabat, sí, a primers del 24. Les inversions, bueno, 5 més IVA, que se n'anem a 6,5-7 milions d'euros. El pròxim mes de maig es reuneix la Comissió Territorial d'Urbanisme del Camp de Tarragona en una trobada en la qual està previst que donin el vistiplau al pla de viabilitat de l'entitat després de les aprovacions de l'Ajuntament de Reus i dels socis i sòcies del Club Albinegre. Aquesta és l'última aprovació necessària perquè el projecte del Ploms pugui tirar endavant.